Benvolguts i benvolgudes. Em presento, sóc l'Àngels Tomàs, la nova consellera d'Esports en el districte de Gràcia. Una salutació a tots i totes a la participació enguany a la nit de l'esport. En primer lloc, volia felicitar per tota la feina feta de les entitats esportives i també les que tenen secció d'esports, de la feina que durant tot l'any feu quotidianament. Em puc donar fe que és molta. Voldria destacar la pràctica de l'esport com a eina de socialització i cohesió social i també com un viver de voluntariat. Però què us he d'explicar? Vosaltres ho sabeu millor que jo. Des de Barcelona en Comú volem animar totes aquestes coses, col·laborar en practicar l'esport des de la base, també en afavorir l'esport infantil, afavorint el treball des de les escoles. I finalment voldria dir que moltes gràcies per haver vingut, gaudim d'aquests premis i d'aquesta estada i felicitar a les persones que avui seran nomenades.